1.110 ampostins van fer confiança al PSC el 2015. Amb dos regidors, els socialistes esperen 4 anys després multiplicar resultats. Amb Esquerra Republicana marcant la majoria absoluta i l'antiga CiU amb 7 regidors després de perdre l'alcaldia, les aspiracions del PSC són de màxims. Ho aval asseguren l'oposició constructiva que han fet durant el mandat. Treuen pit de les 54 propostes aprovades de les 65 presentades. Lamenten, però, que només 8 s'han fet realitat. Amb la transició ecològica de bandera presenten una llista transversal i que apel·la al sentit comú. De gent compromesa en la nostra ciutat, que vol fer avançar la nostra ciutat i que hem fet un gran treball d'oposició durant aquests 4 anys perquè hem fet una oposició responsable, fins i tot el mateix govern ens ho reconeix. És una llàstima que no hagi volgut aprofitar les propostes que nosaltres hem fet en favor de la ciutadania, que complirem a partir de les eleccions del mes de maig, perquè nosaltres sí que tenim un projecte de ciutat, una ciutat sostenible, respectuosa amb el medi ambient i que creu en la transició ecològica, que és el futur de la nostra ciutat, per portar una empresa gran que faci que vinguin noves empreses, però que també assenti les empreses que tenim aquí a la nostra ciutat. Mateix tiquet electoral que el 2015 amb Francesc Miró i Anna Tomàs, i amb un fitxatge de número 3, el doctor Geraldo Osta, metge d'urgències i especialitzat en gestió. Els llocs 4, 5 i 6 els ocupen Àngels Calleja, Ambiòric Rivera i Charo Zaragoza. L'excap de llista Toni Espanya se situa al número 19 en una candidatura que tanca Guillermo García. Els socialistes diuen que les majories absolutes no li senten bé amb Osta. Confien en reunir el vot no independentista, però també votants desencantats amb Adam Tomàs i el PDeCAT. El vot útil que se li va fer a Adam Tomàs, molta gent se sent decebuda i per tant nosaltres reclamem aquest vot útil que se li ha fet una vegada i per tant els ha decebut i per tant volem que ens tornin a nosaltres, i també a la gent que no és independentista i també a la gent de Convergència, que ha vist que han fet un pas cap al precipici en aquesta república idíl·lica que no existeix, que solament porta a la confrontació, també a la nostra ciutat. El PSC, que insisteix en demanar la retirada de llaços grocs i pintades dels espais públics de la capital del Montsià, va presentar la candidatura en un acte per les eleccions generals amb el candidat al Senat i alcalde de Sant Jaume d'Enveja, Joan Castorgonell, i amb l'exdiputada al Congrés, Mercè Perea.